Bona tarda i gràcies per haver vingut al Teatre Principal. Abans de començar, ens agradaria que apaguéssiu els mòbils, es connectéssiu les alarmes dels rellotges i que no patíssiu si etiqueta parking el tenen o no calcat. Abans de començar, ens agradaria fer una pregunta. Quants de vosaltres no veus pel carrer un noi o una noia espectacular? I no dic, potser meu baixa, que eren un boicau o una hora superestat. Quin és el tret de la luna? Com passar com si fos un tímid? Si tu no l'he dit de la seva parella, mentre es feia l'amor, toma flam de nona i no ho pares, no ho pares. Tots els mitjans de comunicació ho saben. La publicitat contamina el nostre llenguatge i automàticament ens fa passar de consumidors a venedors. Però sense la publicitat no coneixeríem molts escudes que hi ha passat. I a vegades és capaç també de callar. La publicitat poden aconseguir tots els personatges complir, fins i tot, que se tanguin una necessitat. Però la publicitat també s'ha convertit en persones més cultes. No oblidem que gràcies a ella sabem, per exemple, que no pesen dos anys, pesen dos quilos i sobretot sabem que 8 de cada 10 persones tenen sort. I també sabem quins són els ingredients de la nocilla. Leche, cacao, avellanas y azúcar, nocilla. Arribo una nit a casa, destrossat, cansat, rebentat després d'un viatge amb cotxe d'unes 8 hores sense parar, amunt i avall. Mort de gana, obro una nevera, no hi ha res. Para pan, bimbo. No sé com ho faig, però cada vegada que veus una xicota es desmaia. Colgate, el mal aliento, combate. Fa 15 anys em vaig comprar una fulleta de col·legència de petita. La meva família i jo l'utilitzem a dia. I encara no s'ha acabat. Miracle de blancor. I jo que pensava que portava piles d'Uracel. Treballo en un local d'estriptis, perdona. Últimament només tenen hores. Ei, companya, em sembla que t'has equivocat de l'altura. Recorda, Rixona nunca et abandona. Em diu un lleu pare i he descobert la forma de com aconseguir la feina més suave. Gràcies per confiança i tant de ser estudiant. Compressa condemna a la presa de Lleida. Fa dies que la volen en presa que anar a pixar. Aquest matí que és el brillant que m'ha estat amb un rebó. El meu coronel m'ha dit, a mi Flynn, jo torno un picolín. Estic completament enamorada de dos homes i encara no sé quina escollir. Vignarà, si ve Flynn. Vic cristal, és Flynn, és mal. Vignarà. Vic cristal. Totes les cintures a l'exil. Vic. El meu home va convèncer que Flynn no la tenia. Avui m'he divorciat. Sorita maravilla, un sabor, que maravilla. Mira què diuen de mi en aquesta revista. És increïble. La germana de la meva dona es fica llit amb mi, però jo, en realitat, estic enamorat de la seva filla, la qual no fa cas perquè s'entén amb el meu fill sempre que ell, i la seva mare no està en la dutxa. Guate, aquí tomate. Suposo que saps quin dia és avui, veritat? Avui és 14 de febrer, Sant Valentí. Doncs m'he passat tot el dia pel centre i he entrat a Gucci, Versace, Louis Vuitton... I finalment al bar Campera i allà ho he vist. Que em penses regalar una botella de Martini? He pensat, tot això de Sant Valentí, no creus que és una estratègia per treure'ns els diners que no tenim? Sí. Llavors, per què no ens estalviem aquests diners i ens els guardem per quan de veritat facin falta? Tens raó. Per
dia dels enamorats. Però, què és això, Sílvia? A veure, la cosa hi veuràs. Un Rolex. Doncs, bueno, estimada. Un Rolex. Amb diamants incrustats, estimada. Bueno, no entenc res. A veure, Alicia, quan algú et regala flors, això què és? Un detall romàntic, suposo. I quan algú et regala un Rolex? Una bogeria. No, un capritx de dia per la persona més especial de la meva vida. No puc acceptar-ho, Sílvia. No ens podem permetre luxes d'aquest tipus. Un dia és un dia. Però si això t'haurà costat un ronyó. Doncs sí. O els dos, potser. No, només dos. Sílvia, ens matem treballant i quasi no arribem al final de mes. Ai, si sempre m'ha dit que volies un bon rellotge, un Rolex. Parlava per parlar. No, no parlaves per parlar. Mira què bé et queda. Sílvia, jo no sé si abraçar-te o plorar. Doncs abraça'm. Ei, nota. Ara sí que no t'entenc. Per què? Per la ferida. Quina ferida, Sílvia? Que encara està cicatitzant. De quina ferida m'estàs parlant? Del ronyó! Què dius, Sílvia? Ai, Alicia, jo t'ho he dit abans, la broma és com un ronyó. M'estàs dient que has vengut un Rolex? Estàs dient que has vengut un ronyó per comprar-me un Rolex? Sí. Sílvia, agafa el Rolex. Tranquil·laria que et tornin els diners. Perquè t'he dit que m'ha costat un ronyó. Doncs que et tornin el ronyó. Perquè això és impossible. Per què? Perquè ara mateix el meu ronyó em deu estar per la gent per la platja Bàvaro. M'estàs fent aquesta broma i esperàvem massa lluny. Perquè no és cap broma, mira. Tens una cicatriu. El de la clínica m'ha dit que en dues setmanes marxarà la marca. Però com has pogut fer això, Sílvia? El que no és tan greu, tu penses que em queda en vida un altre ronyó. Però tu en quin món vius? Què penses? Que la gent va per carrer anant ronyons per comprar regalets? No, però per salvar vida sí. Per salvar vida sí, però... A veure, jo he fet per l'anunci de l'hora reposant 10.000 centímetres, vull que siguis feliç, Alicia. Feliç com? Que cada cop que vagi pel carrer i em pregunti l'hora tingui que dir que són 3/4 menys un ronyó? Ui... Ahir t'ho anaves a la vida. Si vols saber, allò que a la clínica me'n vaig al campera i em fico una puja ronçal. Adéu. Alicia, però tu amb quin món vius? El pare es va cansar de dir-nos-ho, qui no vulgui pols, que no vagi a l'era. Així és que baixa de la lluna i no facis aquesta cara, que tampoc m'he de per tant. Però Eric... Bueno, i ara haig de marxar, que la Vicky m'està esperant a la clínica. Es troba malament? No, però volem que la nostra filla vagi a una bona escola de Londres. I a la clínica tenen, per dos dits de peu, ens cobreixen tota la matrícula, la manutenció i tot l'any de sala. Ara la germana... Thank you.
M'han fotut els punts i m'han tret el carnet. No insisteixis, adéu. Què? Què és per tu? Què és això? Un regal. Això tenen res que se l'opera. T'equivoques, Júlio. Avui és el primer dia d'una nova vida. Un anell. De brillants. Però per què me'l regales? Perquè t'estimo. O te l'obsessió, Alicia. Disfruta del que és autèntic, Sílvia. Però això et deu haver costat? No res. Un ull de la cara. Tinc 26 anys i em vull suïcidar. Vols tancar-me el coll i entrar al dormitori, que m'estic gelant? Núria, la vida no té sentit. El que no té cap sentit és que estiguis dient aquestes bestieses a la nostra nit de bodes. Fes més cas a la televisió, Lluís. Ja saps el que diuen. Avui t'estimo més que ahir, però menys que demà. Recorda que també no em sento un diamant i no serà sempre. Fem l'amor, Lluís! I vam fer l'amor. Va ser un moment curt, però intens, com un sumo de social. Només després va néixer el nostre fill. Mentre no va obrir la torna. En el qual la meva dona no va resistir el cor, i el seu cor va esclatar. No te'n vagis, Lluís! Què tens, papa, que no et trobes bé? Tinc 55 anys i em vull suïcidar. I jo en tinc 35 anys, sóc arquitecte i d'aquí una mitja hora ja aneu a inaugurar aquest parc escenogràfic, així que no m'aigualis la festa. I ens et envia l'aigua, així no veuràs com els polítics fan el mateix que hi ha en l'estat. Ja sé que s'aprofiten de mi. De fet, jo també m'aprofito d'ells. I aquestes van ser les últimes paraules del meu fill. Va relliscar i un caçador el va convidar a mi a 20.000 llengües del viatge submarí. Ara ja en Vídia i Déu ho Original. Els què? Com en un lluit, sense por. Guetes d'original, un cara.
Víctor no pot. Aprofita't, ara que pots. Què et sembla? Sento que alguna cosa està canviant en mi. Primer, ja tinc els bitllets d'avió per anar a Disney. Mama, m'has de prometre una cosa. Gina, fill, no pujarem a l'atracció del Capitán Garfi. El pato de Disney. Fem d'amor, vida meva! D'acord, no tinguem fill. No? Adoptarem un nen siamès. Un nen siamès? No, calla, volia un nen siamès, estimada. Ara això està de moda. Recordi que avui els medicinals canviarà el sentit de la seva vida. Un moment! Així doncs? Jo no he nascut? No existeixo? No! No sap res? Ai, ja. Què? Que més sabe que l'Isai. No fotis! No puede caminar porque le falta, porque no tiene.
néixer guanyarà i obtindrà una infància en creixement i educació pagat per al Corte Inglés. Tot això anarà tornant amb l'equip de professionals. Les principals candidates per guanyar són la Maria i la Conxita. Dit això, comencem amb la Maria. Maria, sisplau, és un nen o una nena? És un nen, un nen. No estàs segura, Maria? Sí, hi posarem Jesús. Comprovem. Aquesta és l'ecografia dels 6 M's. Doctora Racassens, sisplau, expliqui'ns l'ecografia. Aquí veiem perfectament el cap i els 5 dits del peu. I podem deduir amb claredat la seva orientació religiosa. És realment increïble. Podem veure com allunta l'animal. Sembla que estigui resant. Efectivament, és un nen i ve de... i podem veure que ve d'un fumador de fortuna. Igualet com seu pare. Connectem amb el bar del Josep. Fineu, no fumis, que les autoritats sanitàries admeten que el tabaco perjudica seriamente la salut. Que fumar acorta la vida. Que fumar provoca l'envejecimiento de la piel. Que fumar daña el esperma y reduce la fertilidad. Que fumar puede reducir el flujo sanguíneo y provoca impotencia. Vinga, no te obligas, ven potent, algú dona cigarreta. Maria, no et preocupis, perquè el bebé li posarà. Un genuí autèntic parche nicotinent. I recorda que està valent. Atenció, companys, perquè la clínica Nostra Senyora del Perpetuo Socorro es precipita en els esdeveniments. No puc més! Conxita Verdú, disposada a parir abans que la Maria? Jo, si algú tinc la solució de la vida del meu fill, estic disposada a tot. Conxita, no et precipitis i recorda que... El Corte Inglés només patrocinarà el bebè si aquell arriba per via digital. Així és que torna a exigir-te el contracte i... En cas de dubte, consulta el seu fòrum, el seu fill. No ens oblidem de la Maria, que no està disposada a perdre l'audiència. Que guanyi la millor. Conxita, alguna cosa a afegir? Que guanyi jo, naturalment. Gràcies, companys. Ens recordem que falta un minut per la mitja. Moment per la ronda informativa, patrocinada per Sant Miguel. Sempre per damunt de les estrelles. Josep, Josep, pare de Jesús. I aquest canvi d'actitud? Doncs que m'han trucat al Corte Inglés i m'han dit que si no som tots no hi ha assistia. Hospital Nou de Vilanova. Sense novetats a les 9. Clínica Nostra Senyora del Perpetuo Socorro. Conxita, lo notes? Se nota. Se nota que és pindus. Interrompem la ronda informativa perquè la Maria està a punt. A punt. On és el meu Josep? Tot aquí, vida meva. On és el meu marit? Aquí, al teu costat. On és? Multiòptica, lo veràs claro. Josep. Tranquilitza't, respira fort. Respira fort. Afector, no falla. No puc més, ja ve. Bona nit, sóc Jesús. Per favor, algú podria donar-me una recepta a tia Canone? Repetim, algú podria donar-me una recepta a tia Canone? Llistes per a vostè. I meu, ho hem aconseguit. Tu deus ser la meva mare. Tenim un naixement de Nadal, Jesús. 3 kg 300 g, una precocitat de criatura. Primer, els meus braços. Mama, qui és aquest home? Josep, ton pare, no el reconec. Fill meu, que no el reconeixes? Ja, tranquil·litza. Però com que no sóc el pare de... Un moment, que parli la criatura. Dime, niño, ¿de quién eres? Todo vestidito de blanco. De la Dulce María. ¿Qué? I de... D'aquí? D'aquí? Del Espíritu Santo. Jesús va créixer patrocinat pel Corte Inglés. Com ell, tots nosaltres hem convertit la nostra vida en una mena d'espai publicitat.
Fill meu, fes el favor d'alçar-te del llit, que faré tanta feina. És tard i vol ploure. Papa. Quina ressaca que deus portar. T'has fotut a l'habitació de ta germana. Són les 9 del matí, hauries d'estar a l'institut. Però és que no hi puc anar. Per què no? Perquè sóc un adolescent immers de plena una crisi existencial. Tots hi hem passat per això. Ja, però hi ha tantes coses que no tens, tantes preguntes sense resposta. Posa'm un exemple. A que huele l'aire, a que sabe la música. A que te pego una hòstia. Papa, què puc fer? Això has de parlar amb ta mare, fill. Calla, calla, deixa'm que et parli d'un producte revolucionari. Foxter and Faxes. Descobreix el que pot fer Foxter and Faxtor. Foxter and Faxtor admirat per gairebé tothom. El teu cos et demana autèntic Foxter and Faxtor. Foxter and Faxtor? Sí, fill, Foxter and Faxtor és un producte que reuneix per primera vegada a la vida les millors qualitats de Foxter amb la màxima potència de Faxtor, creant un producte que canviarà la sort de molta gent. És el cas de l'Enric. Ah, parles del fill del Tomeu? Sí, fill, si recordes, l'Enric era el joc controlat per la seva calvícia. Un dia va provar Foxter and Faxtor com a loció capilar i va adquirir els seus efectes immediatament. És cert, ara té una cabellera espectacular. No ve bé, és que li va tocar la primitiva. Bé, i també li va creixer el cabell. No, porta perruca. En Foxter and Faxtor, passió per un tabetxa! Amb Foxter and Faxtor, la salut es troba a la pell! Increïble! Vols dir que Foxter and Faxtor pot arribar fins i tot a canviar la sort de la gent? L'Enric és un exemple. I el Pep, i el Lluís, i l'Àlex, i l'Andreu... Papa, creus sincerament que funcionarà amb mi? Oh, i tant! Però abans, truca gratis al 902-331-32... Què vols dir amb Foxter and Faxtor? Solucions per tots els gustos. I com ho pagaré? Pots pagar-ho contra reembolsament. Amb el teu agent de la crèdit. Com entre la teva la compra, la porti millor. Gràcies, papa. Per això estem els pares, fill. Com heu pogut comprovar, Foxter and Faxtor és un producte revolucionari. Que vol enllestar el terra de la seva cuina... Foxter and Faxtor. Que vol escriure un poema d'amor per la seva xicota però no troba la rima... Que vol treure's un màster de prevenció contra els riscos laborals per correspondència. Foxter and Faxtor. Que ha anat al sopar de Nadal, se li ha tacat la camisa de vi i no marxa. Foxter and Faxtor. Foxter and Faxtor és un producte que ha canviat la sort de moltíssima gent. És el cas de la meva veïna, la Lluïsa. Una dona adorable, però que sempre fa tard. Hola, Sebastià. Hola, Lluïsa, què fas per aquí? Anava al supermercat a comprar en casa 14 paquets de sopa. Doncs no hi ha qui serà. En absolut. El meu marit és viol i creu tot el que diuen per televisió. Què no hi passa, ara, ara? Molt pitjor, Sebastià. L'anunci, Sebastià, l'anunci! Quin anunci, Lluïsa? Cuando la corneja vuela a Santis, tiempo de bufanda y guante. I la sopa també, no? I tant, i tant. Que no trobes bé, Lluïsa? Molt bé, gràcies a... Foxter and Faxtor. Explica'm la teva experiència. Preparin les càmeres. Avui tenim una exclusiva sense precedents. Tot sigui per l'audiència. Jo abans era una persona molt obesa i vaig provar tot tipus de productes per afirmar-me. Fingel amb Fingel, Frusion amb Frution, Fashion amb Fashion... Sense cap resultat. Finalment, vaig provar Foxter and Faxtor i aquest producte no només em va primar, sinó que em va canviar de sexe. Gràcies, Paco. Un testimoni sorprenent per un producte intel·ligent. I recordi, Foxter and Faxtor i rebuig imitació. Que no et trobes bé, Núria? És que ja la nit, després de sopar de l'edat, el meu home va morir ofegat mentre menjava un tros de torró. Si ho arribo a saber, en lloc de comprar la viuda, compro antiguos que m'estiga millor. Foxter and Faxtor no pot tornar a vida al seu marit, de moment. I recordi, Foxter and Faxtor i la seva sort pot canviar. Thank you.
aquelles que fan la màxima il·lusió. Doncs vinga, ara que pugin tots els protagonistes, actors, actrius, els fotògrafs, ampliadors, que no volen un gran aplaudiment de cada tothom. Thank you.